Molt bona tarda, ens trobem ara mateix a la platja de l'estació, just davant del Club de Rem de Badalona, per ensenyar-vos aquesta imatge, la del tercer dia de temporal que ha provocat greus afectacions aquí a les instal·lacions del club esportiu. Com podeu veure al meu darrere, una trentena de persones han vingut a ajudar en les tasques de neteja i rehabilitació després de que el club avui fes una crida per demanar ajuda. Per poder parlar sobre la situació que està vivint el club, tenim aquí el vicepresident del club, l'Oriol González. Molt bona tarda. Bona tarda. Aquesta crida ha tingut una bona resposta. Ha tingut molt bona resposta. La veritat és que no esperaven que vingués tanta gent. Què són? Gent del club, veïns? Explica'm una mica. La majoria són jugadors, hi ha gent que havia estat afiliada al club, simpatitzants del club, però també hi ha gent que de manera completament desinteressada han donat resposta a la nostra crida i han vingut a donar un cop de mà. És que la situació és realment greu, sí, i de màxima alerta. La veritat és que aquest matí la situació pintava molt caòtica, estava pràcticament tot ple de sorra. Anem a ensenyar, Oriol, si et sembla. I tant, anem. Explica'm. Tota la rampa estava al mateix nivell del passeig marítim, tot ple de sorra, i l'entrada està més o menys té 1,5 metres d'alçada de sorra. Estem veient que estan fent sobretot moltes tasques de treure tota aquesta sorra. Aproximadament quants metres de sorra han pujat? Perquè veiem que la porta està completament tancada, no? O sigui, és més de la meitat de la porta. Jo penso que ben bé hi ha 1,5 metres de sorra. Sobretot aquí fora és la part que era més greu, que cobria pràcticament el mateix nivell que el passeig marítim. De moment, quines són les afectacions més greus que heu patit aquí al club? El que més ens preocupa són les màquines de rem, que és el que més valor té aquí. En tenim 17 i haurem d'acabar de determinar l'estat un cop puguem accedir, ja que l'accés ara mateix és molt difícil. Quines han sigut les tasques més difícils de fer entre ahir i avui? Aquí, sobretot, entenc que la part de dins, no? Perquè, com podeu veure, no sé si es veu a les imatges, la sorra arriba a omplir quasi tot l'espai. Sí, omple gairebé tot l'espai. No només això, sinó aquest matí ens hem trobat com si fos una platja. No t'enganyaré. Tota la sorra que hi ha ara mateix també estava cobert completament d'aigua, al mateix nivell que la sorra. Mica en mica l'aigua s'ha anat drenant, però la sorra encara queda. Ahir vau patir la primera inundació que va trencar la porta, no? M'explicaves? Sí, va haver-hi una primera onada que va rebentar la porta petita, la va intentar tancar amb un candau, el candau el va rebentar una altra vegada, i la tercera vegada que va intentar entrar una onada ja va rebentar la porta grossa. I llavors ja va començar a entrar l'aigua de manera indiscriminada. Ben bé, entraven pràcticament totes les onades. Teniu feina per dies, llavors? Tenim feina com a mínim per 4 o 5 dies, sí. Tenim molta sort per això, hi ha molta gent que s'ha bolcat i esperem poder-ho treure entre tots. Anem a aprofitar i parlar amb alguna de les persones, no?, que estan aquí fent aquestes tasques de neteja, per exemple, per aquí. Hola, molt bona tarda. Hola. Veiem aquí que estàs ajudant aquestes tasques de neteja, de rehabilitació. No sé, des de quina hora fa que estàs aquí? Pues yo he llegado hace poquito porque he estado trabajando hasta las 4 y en cuanto he podido me he venido para acá a echar un cable. ¿Es la primera vez que recuerdas ver una situación así después de un temporal? Sí, aquí en el club, vamos, ha habido muchas veces que ha llovido mucho, que ha entrado agua incluso, pero ver la arena hasta dentro y a estos niveles, nunca. ¿Qué es lo que más preocupa ahora, sobre todo? Hombre, pues que ahora pues no sé cuántos kilos de arena habrá dentro del club, que tenemos que sacar todo, tendremos que ver cómo están los vestuarios, cómo están las máquinas que utilizamos para entrenar y luego pues ver a ver qué podemos rehabilitar para seguir con lo nuestro, que es en principio entrenar y competir. De moment, Oriol, continuareu aquí fins a més o menys fins que marxi el sol, o quina és la idea? La idea és quedar-nos fins que hi hagi llum. A la mica que se'n vagi la llum, suposo que enviarem a la gent a casa per demà pel matí tornar a rehabilitar aquestes accions. Hem vist, només perquè tingueu una referència, un dels bancs d'aquí del passeig marítim estava totalment enterrat, i és que ens hem quedat sense passeig marítim. Haurem d'esperar a veure com avança el temporal i com continuen aquestes tasques de neteja perquè el club estigui actiu el més aviat possible.